Estic molt angoixat. Crec que ningú m'entén quan m'intento explicar. A mi em sembla molt obvi. No sé, deu ser que no tinc les idees massa clares o que... o que estic molt equivocat. No sé, jo només vull que... poder estudiar sense que els meus pares em deixin la pasta. No vull tenir que fotre el camp a Londres a servir cafès. Jo vull treballar aquí i emancipar-me i tenir la vida pròpia. Però sap què, doctora? A mi tothom em parla de banderes i a mi no em solucionen res. No sé per què no m'entenen. Què creu que em passa? És molt estrany el que li vull dir? Mira, Marc, em sap greu, però el que et passa és que ets socialista.